El sindicat UGT avisa que la redacció dels protocols dels bombers en relació al risc químic està aturada a causa de la crisi de la Covid-19. Denuncien que aquesta situació posa en risc el conjunt de la demarcació de Tarragona. El sector de la construcció es troba a la corda fluixa. L'alentiment de les obres o fins i tot la paràlisi d'aquestes està fent perillar moltes empreses que veuen amb pessimisme el futur de curt i llarg termini. De seguida ho repassem. Una altra de les cares de l'estat d'alarma té relació amb els exàmens de conduir. A la capital del Baix Camp s'han aturat uns 400 exàmens pràctics, mentre que tota la demarcació en són un miler. Els sindicats auguren un col·lapse. Diferents equips de la demarcació han organitzat un torneig virtual, la Copa Tarragona de FIFA 2020, una iniciativa per pal·liar les hores mortes sense entrenaments ni competicions. I en cultura, l'Ajuntament de Reus planteja ajornar la Fira Internacional del Circ, el Trapezi, al juliol. Avui parlem amb el regidor de Cultura, qui assegura que la pandèmia també representa un revés en el canvi de programació cultural que volíem fer. Bona nit i benvinguts al Notícies. El Departament de Salut ha confirmat una desena de morts per coronavirus aquest dimarts, elevant a 97 el total de persones que han perdut la vida a la demarcació de Tarragona arran de la pandèmia. En les últimes hores s'han confirmat un total de 54 nous casos de coronavirus, 52 al Camp de Tarragona i 2 a les Terres de l'Ebre. Uns nous casos que eleven la xifra total d'acumulats als 1.152 pel que fa al conjunt de la demarcació. Els pacients amb Covid-19 que es troben ingressats a l'Hospital Sant Joan de Reus ja poden comunicar-se amb els seus familiars i amics a través de videoconferència. I és que el centre hospitalari ha adquirit 25 tauletes digitals gràcies a les donacions econòmiques realitzades per empreses i particulars. Uns aparells electrònics que també permeten l'accés a la plataforma Telegram, concretament a la iniciativa del mateix hospital Tot anirà bé a prop dels meus. Una mena de bústia online on la ciutadania pot enviar cartes, escrits i dibuixos de suport als pacients ingressats per coronavirus i que ja compta més de 600 missatges. Tanmateix, en casos concrets, l'hospital permet l'estada d'un acompanyant a la mateixa habitació de la persona afectada per la Covid-19 sempre que aquest es confini durant tot el període d'ingrés. El sindicat de la UGT dels Bombers de Tarragona alerta que la pandèmia de la Covid-19 pugui servir per deixar de banda temes tan transcendentals pel territori com va ser l'accident químic d'Iqoxe de meitats de gener. De fet, asseguren que la redacció de nous protocols està aturada i consideren que això suposa un risc per a tota la demarcació de Tarragona. El representant de la UGT dels Bombers de la regió de Tarragona, José Naranjo, destaca que d'ençà de l'accident químic de l'empresa Iqoxe s'havia acordat reescriure els protocols d'actuació al territori. Amb l'arribada de la pandèmia, assegura que els treballs en relació amb l'actualització de les mesures de prevenció i també d'actuació davant d'un accident químic han quedat congelats. Nosaltres, sobre aquest tema, va ser una denúncia. Allò ja és algo que el que fem és el seguiment. O mirem de fer el seguiment, preguntem. Nosaltres el que fem és intentar recordar que aquella situació, si tota aquella situació segueix endavant, no s'ha quedat aturat. La resposta és tapar cau. No se pot aturar. Això ha de veure, la pandèmia pot ser-hi, però ha de veure personal tècnic que estiguin treballant, que sigui de manera telemàtica. Oye, jo m'encarrego d'aquesta part. Tu t'encarregues d'aquella part. I quan arribem a la reunió, doncs hem fet un passet. A la vegada reivindica la necessitat d'un detector de gasos més específic que el que tenen a l'actualitat. Així mateix planteja que des de la Conselleria d'Interior destinin esforços per especialitzar bombers en el risc químic. Nosaltres necessitem un detector de gasos, algo més específic, per a, depenent quin tipus de producte. Hi ha el que són els genèrics, que el que fas és una lectura genèrica d'un determinat producte. El que estem dient molta vegada, si tenim un furgon de risc químic, has de començar a plantejar-te d'especialitzar personal del parc i anar rotant aquest personal. O sigui, si són, com dius, són 12, però al final queden 9, doncs ha d'haver un mínim de personal que faci hores específiques del furgon de risc químic. D'altra banda, des del sindicat recorden que davant de la pandèmia s'ha suspès de manera temporal les convocatòries d'oposicions de noves places de personal, així com les de promoció.
Tot i això, entenen la prioritat i s'ofereixen per ajudar als serveis sanitaris. A la vegada, Naranjo explica que davant de la pandèmia els parcs estan treballant sota mínims pel que fa personal. En el cas del parc de Reus, assegura que són 9 bombers per torn. De fet, el passat divendres, el conseller d'Interior, Miquel Buch, va reconèixer que hi ha més de 200 bombers fora de servei a causa de la Covid-19. Seguim amb més queixes i reivindicacions perquè la crisi del coronavirus està fent estralls també en el sector de la construcció. Si bé moltes empreses encara s'estan recuperant de la darrera crisi econòmica, l'alentiment o pràcticament la paràlisi de les administracions a l'hora de pagar les obres públiques ja executades pot suposar un gran cop pels empresaris del sector. El gremi de la construcció del Baix Camp està a la corda fluixa per diverses bandes. A la paralització de la construcció des de fa gairebé 3 setmanes a causa del coronavirus s'hi afegeix el fet que molts ajuntaments estan endarrerint o pràcticament paralitzant els pagaments de l'obra pública ja feta, emparant-se en l'estat d'alarma. Tot plegat asseguren estar ofegant les empreses del sector, que es veuen obligades a presentar ERTOs i demanen a la Generalitat que n'agiliti la seva tramitació. A més, veuen amb preocupació la falta de materials i d'equip de protecció, els EPI, per treballar amb seguretat un cop s'aixequi la prohibició. Com a conseqüència de la paralització generalitzada de les obres i la manca d'abastament del mercat, no només amb materials i subministraments necessaris per a l'execució de les obres, sinó també, especialment, dels elements de protecció individuals per evitar el contagi del Covid-19. Ens trobem que molts cops el mercat no ens abasteix d'aquests EPIs i sense aquests EPIs no podem treballar. Des del gremi també apunten que els ajuts de la Generalitat són insuficients i massa lents a l'hora de tramitar-los. D'altra banda, afirmen que no es poden permetre una aturada total de la inversió pública, com ja van patir fa uns anys amb la crisi econòmica. Actualment, asseguren, bona part de les empreses encara estan força dèbils i una patacada pot ser la sentència per moltes d'elles. Malauradament, hi haurà empreses que quedaran al camí. Nosaltres el problema el tenim ara amb el confinament. Però el problema més gros el tindrem quan s'acabi aquest confinament i mica en mica es pugui tornar a treballar. Si es pogués treballar com fins ara, que podíem treballar tota la plantilla i a tot arreu d'avui per demà, crec que això, amb els crèdits que fan, podríem sortir-se'n. El problema és que hi haurà coses que les haurem de fer molt paulatinament, amb el que hauran llocs de treball que poden perillar. Per això demanem que les administracions públiques reforcin amb feines perquè aquesta gent no hagi d'anar al carrer. Un cop superada la pandèmia, temen un consum immobiliari sota mínims. És per això que valoren positivament el Pla de Reactivació Econòmica de Reus impulsat per l'Ajuntament i demanen a l'administració local que aposti per les empreses del territori. I un altre sector que també fa una crida a les administracions per ampliar els terminis de pagament d'impostos corresponents al primer trimestre del 2020 és l'Associació Professional de Tècnics Tributaris de Catalunya i Balears. Consideren que l'estat d'alarma no ajuda que els empresaris puguin centrar-se en presentar a temps la documentació necessària i demanen més temps per poder-la gestionar com toca. Un termini que acaba la setmana vinent, el proper 15 d'abril. Porten mesos demanant-ho, però fins ara les administracions no han donat resposta clara a la seva reclamació. L'Associació Professional de Tècnics Tributaris de Catalunya i Balears demana des del mes de març una modificació en els terminis per pagar els impostos corresponents al primer trimestre de 2020, atenent a la crisi del coronavirus i les conseqüències organitzatives que això comporta. Segons explica el tècnic Xavier Masdeu, els motius que han dut a fer aquesta petició es concentren en el volum de feina i les nombroses complicacions que implica el confinament. La situació és extremadament difícil per tothom. És a dir, jo crec que afecta gairebé el 100% de les empreses d'una o d'una altra manera. La situació és tan extraordinària que fa que les obligacions ordinàries de les empreses se vegin alterades de tal manera que complir els terminis és molt difícil. Per tot plegat, demanen que el termini per pagar aquestes taxes no s'acabi el proper 15 d'abril, sinó que s'allargui un temps més. Si nosaltres disposéssim, ja no dic un termini gaire llarg, però si l'estat d'alarma dura un mes, doncs que ho allarguin un mes més. Al fi i al cap, només és això, perquè puguem treballar dins dels terminis
relativament normals a la nostra feina. No? Més. En definitiva, l'entitat demana que en temps excepcionals s'apliquin mesures excepcionals que, d'una banda, donin oxigen al conjunt d'empresaris i, de l'altra, a les gestories que aquests dies veuen doblada la seva feina a causa de la gestió d'ERTO, ajudes per autònoms o la campanya de la renda. I canviem de qüestió perquè més enllà de l'àmbit educatiu hi ha uns altres exàmens que han quedat congelats a causa de la crisi del coronavirus. Es tracta dels exàmens teòrics i pràctics de conduir que s'han hagut de cancel·lar temporalment a l'espera de l'aixecament de l'estat d'alarma. A la demarcació de Tarragona, la mesura ha afectat a un miler d'exàmens de cotxe i de moto i també 800 proves teòriques. Els carnets de cotxe i moto, així com els de vehicles més grans, hauran d'esperar. La Covid-19 ha obligat a aturar les examinacions tant teòriques com pràctiques, un fet que la demarcació ja ha tingut les primeres conseqüències. De moment, en les tres primeres setmanes de confinament s'han hagut d'anul·lar un miler de proves pràctiques de cotxes, 120 de moto i 150 d'altres tipus de carnets. A Reus, concretament, són 400 els exàmens de cotxe que s'han hagut de posar a la llista d'espera. Una situació que se suma al problema de saturació que s'arrossegava de la darrera vaga dels examinadors de la DGT. Davant d'aquest escenari, des de les oficines de la DGT confien en que les administracions posin els mitjans necessaris per poder recuperar el ritme dels exàmens. En la oficina tenemos una falta de personal muy importante. Estamos hablando de que quedan 8 operadores de información en toda la jefatura provincial de Tarragona, con lo cual a día de hoy no sabemos en el momento que podamos iniciar las pruebas cuánto costará el poder poner a cero el marcador de pruebas pendientes. Mateix panorama pel que fa a les proves teòriques, que s'han congelat sense nova data fixada. Als alumnes que ja tenien dia per examinar-se, com el Raül, se'ls hi ha promès que tindran prioritat un cop s'acabi l'estat d'alarma. En pic s'acabi tot i llavors la normalitat es posa, llavors suposo que la DGT llavors dirà, val, doncs ara dates d'examen i aquests, doncs, òbviament tenen prioritat i tal. Però clar, estem parlant de moltes persones, vull dir que no sé realment aquesta prioritat si serà certa o no. A l'espera de novetats, tant pel que fa al confinament com pel que fa als exàmens, examinadors i examinats s'han d'omplir de paciència per veure com s'acaba dibuixant el futur a curt i llarg termini. Gestionar una pèrdua personal d'un familiar o amic es complica a causa de la crisi de la Covid-19. El confinament fa que la manera de passar un dol es converteixi en quelcom estrany, tenint en compte la situació d'excepcionalitat que s'està vivint. Entitats com Aixopluc de Cambrils porten anys tractant els diferents títols del dol. Hem parlat amb ells per saber com es viu aquest escenari en temps de coronavirus. Patir una pèrdua d'un familiar o d'una persona propera és dur, sigui quin sigui el moment en què passa. El dol és un procés emocional que tothom viu en un moment o altre de la vida. Però en temps de confinament, la mort pot ser un element més que promogui sentiments com la tristor, l'angoixa o fins i tot la culpa. Molt possiblement costarà més de passar perquè tindràs aquest sentiment de culpabilitat molt més agreujat. És aquella situació que, com que és nova per tothom, no t'has plantejat com la pots solucionar. Sensacions com el malestar mental i físic sempre estaran vinculades al dol, existeixi o no un confinament. Davant el procés psicològic que representa el fet de no poder acomiadar-se dels éssers estimats, des de l'entitat cambrilenca Aixopluc donen una sèrie de consells, malgrat que posen èmfasi que cada persona viu el dol d'una manera diferent i és igual de vàlida per a cadascú. L'únic que has de fer és, jo entenc que, si vol, pensar en aquelles coses en les quals tens un record agradable d'aquesta persona, intentar superar aquest dolor, intentar superar aquest dolor, assumir la pèrdua, en aquesta situació és difícil, i un cop s'hagi assumit aquesta pèrdua, s'acceptarà la situació. Aixopluc es va crear ara fa 5 anys a Cambrils, amb atenció presencial al centre cívic de les Basses. Arran del confinament, la presencialitat ha donat peu a l'atenció telefònica. És per aquest motiu que han deixat operatiu el seu mòbil, el 687-658-675, per a tot aquell qui necessiti escolta activa en algun moment. I seguim explicant noves qüestions de l'àmbit sanitari, però canviem relativament de tema, perquè el col·lectiu 3D Activistes ha estat fent material de protecció sanitària amb impressores 3 dimensions. En les últimes setmanes han fabricat prop de 3.000 viseres que s'han repartit entre centres sanitaris de Catalunya, residències i altres professionals que poden estar en contacte amb persones amb la Covid-19.
Sota el nom 3D Activistes, prop de 300 persones del Camp de Tarragona s'han agrupat virtualment per tal de fabricar material de protecció per a sanitaris. En 15 dies han fabricat prop de 3.000 viseres, un objectiu que s'havien marcat per donar cobertura òptima a personal que hagin de traspassar la distància de seguretat i no contraure d'aquesta manera la Covid-19. Fins ara han pogut abastir molts dels hospitals més importants de Catalunya, així com alguns centres d'atenció primària, residències o protecció civil i policies locals. Actualment han donat per tancada la producció de viseres i s'han posat a treballar en un prototip de peça per a respiradors. Tenim un grup que està intentant treballar amb les màscares del Decathlon, que els hi fan aquell adaptador per fer-ho servir de respirador, i estan ja treballant amb anestesiòlegs del Pius de Valls i de Sant Joan de Reus, i també rebran una comanda en breus de Joan 23. En principi, aquestes peces, com que són més delicades i s'han de fer molt bé, perquè són una peça, evidentment, ja és mèdica, les faria un grup més reduït, no les faria tot el volum del grup del canal de Telegram. De fet, el grup, ara mateix que els hem dit que parem màquines un moment, tenim la gent activa que continua fent-se preguntes de «Ei, se m'ha espatllat aquesta peça, com puc millorar això?» i els tenim en espera, però a punt per si calgués tornar a reactivar algun tipus de mecanisme o vingués una demanda molt gran de viseres. La xarxa tarragonina ha anat creixent durant aquestes setmanes i ja ha aconseguit una estructura consolidada que funciona a través de diverses seccions com de logística, comunicació o recerca i desenvolupament i s'agrupen a través d'un grup de Telegram. El col·lectiu va començar cobrint les demandes dels propis treballadors, després dels caps de planta de centres sanitaris, fins a acabar atenent les comandes dels responsables dels hospitals més importants de la província i de Catalunya. A mi, personalment, em va sorprendre molt perquè en el grup aquest de Telegram hi ha 300 persones que jo no coneixia de res i realment veus molta bona voluntat de col·laborar en una causa major que és la lluita contra el coronavirus. Llavors la gent està donant el seu material, el seu temps, estan posant recursos i això realment és molt sorprenent i crec que és molt important pel territori. L'Escola Puigcerver de Reus, així com diverses empreses i particulars del Baix Camp, també formen part del col·lectiu. Els equips de futbol sala de marcació de Tarragona s'han retrobat després de setmanes sense trepitjar el terreny de joc. Ho han fet virtualment i a través de la mítica plataforma de videojocs de futbol FIFA 2020. Allí han recreat la Copa Tarragona, una competició eliminatòria que organitza la Federació Catalana de Futbol. La primera edició d'aquest torneig virtual ha proclamat vencedor al Capçanes Futbol Sala. Com si fossin esportistes d'elit, els jugadors de futbol sala de la demarcació de Tarragona han tornat a competir, però aquest cop ho han fet com a professionals i davant d'una pantalla. La falta d'activitat esportiva en aquests dies de confinament ha fet aflorar la creativitat d'alguns i així ha nascut la primera edició de la Copa Tarragona Futsal de FIFA 2020, un torneig inspirat en la ja existent Copa Tarragona de Futbol Sala que organitza cada any la Federació Catalana de Futbol i on mitjançant diferents eliminatòries es proclama un únic vencedor, com així ha estat també en aquesta competició virtual. Hi han participat 36 dels 47 clubs que practiquen aquesta disciplina a la demarcació de Tarragona, 11 dels quals són del Baix Camp i el Priorat. Actualment hi ha uns 46-47 clubs de tota Tarragona, entre segona divisió B nacional i segona catalana, i d'aquests 46-47, 36 han estat dels que hi han participat. Hi hem contactat mitjançant el WhatsApp en tots ells i ja et dic, en 36 han estat els que s'hi han volgut apuntar i han pogut gaudir d'un bon cap de setmana de FIFA, ja que no podem gaudir del nostre esport, que és el futbol sala. Els diferents equips tarragonins es reparteixen durant la temporada esportiva en 5 lligues diferents, des de la segona catalana fins a la segona divisió B, però en aquest torneig virtual han jugat tots en competició unificada. Els resultats han estat molt diferents dels que es veuen habitualment a les pistes, ja que el guanyador ha estat un jugador del Capçanes Futbol Sala, equip que es troba a la categoria més baixa de la província. El fet de tornar-se a retrobar tots altre cop també té un factor negatiu i és que ha estat inevitable pensar en les conseqüències esportives que tindrà aquest confinament. A nosaltres personalment potser ens fastidiaria molt més, no? Perquè estem en una bona posició a la taula, estem segons, estem a 5 punts del primer, encara hem d'anar a jugar al seu camp. Encara així, jo crec
que l'opció, la millor opció, si això no s'allarga molt, és intentar acabar el campionat. La Federació Catalana de Futbol encara no s'ha posicionat respecte a si reprendrà o no el futbol sala després de l'estat d'alarma. Reus es planteja celebrar la Fira Internacional del Circ, el trapezi del 9 al 12 de juliol, en comptes de les dates inicials previstes, que eren del 14 al 17 de maig. Avui hem parlat amb el regidor de Cultura, Daniel Recasens, que assegura que la pandèmia ha suposat també un contratemps en la renovació cultural que es volia fer a la ciutat. El model tal com el tenim de trapezi ara, tenint en compte que no el podem fer en el maig, hem de veure si el podríem fer més endavant. El més endavant és el juliol, en termes de temperatura, de clima, de la situació de la ciutat. Qualsevol cosa que ens porti ja molt més endavant ens fa replantejar tot plegat, no només les dates, sinó també el model. Que la situació és i serà molt difícil. Però això no vol dir posar-nos les mans al davant per entendre'ns i negar-nos l'evidència, que és que la cultura, no només com a sector també empresarial de comerç, que també, però que la cultura ha de ser també una de les eines que ens ha de sortir, que ens ha de permetre sortir de tot plegat i sortir tan bé com puguem. L'estiu es presenta molt complicat, d'aquí que justament estem parlant del que estem parlant, a tots els nivells, també a nivell pressupostari. Probablement caldrà replantejar tot el que és l'activitat cultural. Nosaltres volíem plantejar una programació que fos molt més estable, que anés d'una manera molt més continuada, més enllà de l'estiu, no només a l'estiu, tot i que a l'estiu doncs, sabeu que hi ha aquestes grans pepes de la festa i de la cultura a la ciutat, no? Però volíem una altra manera d'entendre-ho, que probablement tot plegat ens ho està rebentant i llançant pels aires. És per això també que nosaltres volem plantejar-ho d'una altra manera i volem treballar-ho en positiu. Una mica busca l'objectiu de focalitzar això, centrar-ho, perquè en un moment o altre ens servirà per explicar aquest episodi. Probablement tothom tindrà les seves anècdotes, tothom tindrà les seves imatges mentals, però el CEMIR ha pretès justament vehicular-ho, no? I per tant donar un cert relat uniforme, un cert relat de construcció de la ciutat, no? Com la ciutat s'ha anat refent i ha anat treballant-se, cadascú des de casa seva al confinament. Estem plantejant-nos un festivalet, per entendre'ns, i naturalment la nostra voluntat és doncs, pagar aquells que hi participin, per entendre'ns. Veurem com, veurem de quin pressupost disposarem i què voldrà dir tot plegat, però justament no es tracta de regalar res. Sabem que els artistes treballen cada dia, no hi ha res lligat. I parlem també de tradicions, perquè avui se celebra Dimarts Sant, una jornada que Reus està estretament vinculada amb els tambors de Calanda. I és que tradicionalment se celebra la processó de l'Amargura, que des de fa 20 anys compta amb la participació d'una representació d'aquesta entitat de Teruel. En el dia d'avui, però, l'excepcionalitat no permet que la capital del Baix Camp retroni el ritme dels seus tambors. El coronavirus obligarà a canviar el so dels tambors de Calanda pel silenci dels carrers buits. Aquest dimarts sant, la ciutat de Reus tenia per costum celebrar la processó de l'Amargura, una data marcada al calendari per la cofradia Jesús Nazareno de Calanda, que es desplaçava fins a la capital del Baix Camp amb la voluntat de fer ressonar la ciutat. Després de 20 anys de tradició, però, enguany no podrà ser-hi present. Són dies tristes, al no disponer, no tener la compañía de los tambores de Calanda. Hace 20 años que el sonido de los tambores ha inundado Reus el Martes Santo. Este año, tristemente, por los motivos que todos conocemos, va a ser imposible. A més, aquest 2020 representava una data especial per a l'entitat aragonesa, ja que complia 50 anys d'història. Malgrat tot, des de Reus han assegurat que no perdran el costum de la rompida i ni que sigui des de casa en faran un petit homenatge. En este año, como no hemos podido ir a Calanda, pues no dispongo del tambor. Pero en la mesa el Viernes Santo a las 12 de que es la rompida, a la hora de la rompida, yo tocaré en mi mesa bien fuerte la palillera, que es el toque de Calanda principal.
Tot i el bon humor, que mai s'ha de perdre, avui els carrers de Reus oferiran una imatge encara més insòlita d'un dimarts sant, que d'alguna manera o altra podria recordar un dijous sant amb la processó del silenci, això sí, amb un centre de la ciutat totalment desert. I ni que sigui fent memòria, nosaltres ens acomiadem precisament amb el so dels tambors de Calanda pels carrers de Reus de l'any passat. Així doncs, posem el punt i final a l'informatiu, però ja saben que nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Després d'un dimarts força tapat i amb algun plogim, seguim amb un temps més tranquil i un sol que vol agafar protagonisme. Demà dimecres tindrem un temps força similar al d'avui, amb un cel ennuvolat però amb més estones de sol. Les temperatures tendiran a pujar tímidament, sobretot les màximes, i el vent es mantindrà feble, de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km/h.